El suport verbal a través de la interacció és una altra estratègia molt efectiva per millorar l'habilitat narrativa i el llenguatge dels infants. Aquí parlarem de dues tècniques molt efectives que són la seqüenciació de la història a través de les preguntes guiades i el feedback positiu. La reexplicació del conte a través de la seqüència de pregunta-resposta, que també anomenem preguntes guiades, és una estratègia educativa que s'utilitza per estructurar el discurs narratiu i per així reexplicar la història de forma conjunta de manera segmentada. S'ha demostrat que la reexplicació de la història en fases garanteix que els infants tinguin clara l'estructura del conte i que puguin identificar-ne els elements clau i comprendre millor la història. En aquesta seqüència de pregunta-resposta, la professional formula una pregunta sobre l'element clau de la història que s'està treballant. Per exemple, qui era el protagonista? I després els infants responen. Aquest procediment es repeteix, per una banda, per a tots els elements clau de la història, per tal de poder reexplicar-los de manera seqüencial. Per altra banda, també es treballen els elements més pragmàtics de cada conte, com ara les emocions que senten els personatges durant la història. És a dir, al principi, després del problema, i al final, quan ja han resolt el problema, conjuntament amb la causa de per què se senten així. Per exemple, com se sentien Meloix i per què estava enfadat? A més, aquesta estratègia potencia la participació activa dels infants, ja que tots poden respondre i reexplicar la història conjuntament. En el cas de l'entrenament narratiu en un context individualitzat, el que també anomenem suport intensiu, trobem un matís en aquesta activitat, ja que en una primera fase és el professional qui formula les preguntes i també s'autorespon per tal de donar un model a l'infant. I després, en una segona fase, torna a formular les mateixes preguntes i en aquest moment els infants ja responen. Juntament amb aquesta estratègia, trobem l'estratègia del feedback positiu, una tècnica que es fa servir per garantir un model lingüístic complet i per motivar i incentivar la millora en els nens. Aquesta tècnica consisteix a proporcionar repeticions i ampliacions en les respostes correctes dels nens, cosa que els ajuda a sentir-se més segurs i motivats en el seu aprenentatge. Per exemple, si el professional pregunta «Quin problema ha tingut en Meloix?» i els infants responen «Està brut», el professional pot proporcionar una ampliació a la resposta, com per exemple «Exacte, en Meloix està brut perquè estava jugant amb la pilota i li ha caigut en una bassa de fang». És important destacar que una de les claus del feedback positiu és evitar l'ús de correccions i l'ús del no. Si els nens donen una resposta equivocada, recomanem emprar la tècnica de proporcionar reformulacions i explicacions perquè puguin entendre el model correcte sense sentir-se descoratjats per una correcció directa i negativa. Per exemple, si agafem el cas anterior, on el professional diu «Quin problema ha tingut en Meloix?», si l'infant diu «ha jugat» en lloc de dir «està brut», en comptes de corregir-lo i dir «no, el problema que ha tingut en Meloix no és que hagi jugat», recomanem fer servir una reformulació com per exemple «mira el vídeo un altre cop, mira quina cara fa en Meloix». En Meloix tenia la pilota a les mans i la pilota ha caigut en una bassa de fang i què li ha passat després al Meloix? S'ha embrutat. D'aquesta forma, ajudem l'infant a reconèixer l'estructura narrativa i a verbalitzar les diferents parts de la història. En resum, en aquest vídeo hem vist que treballar la reexplicació de la història a través del suport verbal, emprant les tècniques de les preguntes guiades i el feedback positiu, és una eina molt útil per potenciar la comprensió i producció narrativa dels infants. I ara, posem-ho en pràctica!